Pep? Sí, nosaltres amb aquesta modificació, que ja en portem unes quantes que es va dient que serà l'última i això no acaba de ser mai l'última, sempre hi ha una modificació possible a fer pel proper ple, segurament. Nosaltres, com amb l'anterior, perquè amb l'anterior modificació també vam fer una reclamació, a més la vam fer aquí en el plenari, que ens donguessin informació sobre la modificació de la partida pel tema de la restauració d'un abocador il·legal en el municipi, i que era una partida que em sembla recordar, no ho tinc aquí present, però sobre uns 300.000 euros, em sembla, una quantitat d'aquesta magnitud, i es va demanar informació sobre aquesta qüestió. S'havia demanat a les comissions informatives, no va quedar clarificada, hi havia dubtes i es va tornar a demanar, i que nosaltres tinguem consciència no hi ha hagut completar la informació aquesta que havíem demanat, i encara ens trobem amb aquesta opacitat, igual com amb el que ens trobem en aquesta modificació. En aquesta modificació hi ha algunes partides, que ja les ha comentat la companya la Geltrudis, de temes que també teníem certes qüestions o certes coses que no havien quedat aclarides, però a més em vam preguntar amb dos concretament, que a més són de les grosses. En aquesta modificació hi ha tres modificacions d'envergadura més gran que la resta. Una és sobre el servei d'atenció domiciliària. En aquesta ja no vam demanar més informació, entenem que és de necessitat i que ve després d'alguna demanda dels tècnics de serveis socials, però sí que vam demanar més informació sobre el tema de millores en els centres educatius. En aquest cas se'ns va dir que era per la restauració o per la millora d'un aulari que utilitzava el CEFE, però el que demanaven també era què és el que restaurava. I en el mateix sentit també l'altre de millores d'edificis municipals, que en principi se'ns va informar o se'ns va dir que era pel tema del trasllat del local del banc d'aliments en un edifici annex, i que vam demanar si aquest trasllat o aquesta modificació complementava tot el projecte. Amb això el que demanava informació també era de quin era el projecte que estem tirant endavant. O sigui que estem contínuament presentant propostes de modificació del pressupost amb el que nosaltres entenem una opacitat, perquè s'estan implementant partides de les quals probablement hi estaríem d'acord amb totes les actuacions que es volen o que es pretenen dur a terme, però en canvi no se'ns presenta paral·lelament als projectes, no se'ns dona temps a estudiar-nos, no se'ns dona temps a poder plantejar alguna alternativa o poder plantejar el per què es fan o poder plantejar qualsevol qüestió sobre els temes. O sigui que com aquest, com amb l'altre, i tornaria a demanar la informació que vam demanar en el ple anterior i en aquest, que se'ns donés informació sobre els projectes de millores dels centres educatius, sobre les millores en els edificis municipals, amb el tema del banc d'aliments, i que se'ns donés informació de què és el que va passar perquè un abocament il·legal, en comptes de pagar qui fa la infracció, l'Ajuntament ha de reservar uns diners, que no és una quantitat menor, sinó que ha de reservar uns diners per poder fer front a aquest abocament.